Informativa forma part d'un conjunt de càpsules on t'expliquem com pots solucionar els dubtes que tinguis en relació amb la teva documentació. Ara, en aquesta càpsula, parlarem de les renovacions. Què és la renovació per compte d'altri? Es tracta de la renovació de l'autorització de residència temporal i de treball per compte d'altre. Quins són els requisits per poder fer la renovació per compte d'altre? Doncs cal no tenir antecedents penals, acreditar l'escolarització dels menors, si és el cas, i també s'ha de poder acreditar una de les situacions següents: que la persona ha continuat treballant amb l'ocupador amb qui va aconseguir la residència inicial o ha cotitzat un mínim de 3 mesos per any i es troba en algun dels següents supòsits. Disposa d'un contracte de treball amb un altre ocupador i alta la Seguretat Social, disposa d'un nou contracte condicionat a l'obtenció de la renovació o acredita que la relació laboral inicial va finalitzar per causes alienes a la seva voluntat i consta inscrit com a demandant d'ocupació. Cobra una prestació per desocupació o per inserció social. Té un cònjuge o parella de fet que compleix requisits econòmics de reagrupament familiar. S'ha extingit un contracte de treball o suspès la relació laboral com a conseqüència de ser víctima de violència de gènere. Ha cotitzat un mínim de 9 mesos en un període de 12 o 18 mesos en un període de 24 mesos, sempre que acrediti que la darrera relació laboral va finalitzar per causes alienes a la seva voluntat i que ha fet recerca activa de feina, per exemple, inscrivint-se en el Servei d'Ocupació de Catalunya, el SOC. Quina documentació cal presentar per fer els diferents procediments? Cal presentar el passaport en vigor, el certificat d'escolarització dels menors, si es tenen, i la documentació acreditativa, segons el supòsit que s'acredita per la renovació. Si es continua amb la mateixa relació laboral, no caldrà portar cap document. Si es pot acreditar la realització de l'activitat durant un mínim de 3 mesos per any, caldrà portar una de les documentacions següents: el contracte de treball en vigor amb el nou ocupador, un contracte que reuneixi els requisits de l'article 64, o bé l'acreditació que la relació laboral es va interrompre per causes alienes a la seva voluntat i està inscrit al Servei d'Ocupació de Catalunya per la recerca activa de feina. Si se li ha atorgat una prestació contributiva, cal acreditar-ne la concessió. Si és beneficiari d'una prestació econòmica assistencial, cal acreditar-ne la concessió. I si la relació laboral es va suspendre o extingir com a conseqüència de ser víctima de violència de gènere, ha de portar l'acreditació de ser víctima de violència de gènere, podrà presentar l'ordre de protecció o l'informe del Ministeri Fiscal i l'acreditació de que la relació laboral es va suspendre o extingir com a conseqüència d'haver estat víctima de violència de gènere. Si es pot acreditar que la persona ha cotitzat un mínim de 9 mesos en un període de 12 o 18 mesos en un període de 24, ha de portar l'acreditació de que la relació laboral que va donar origen a l'autorització es va interrompre per causes alienes a la seva voluntat i l'acreditació que ha buscat activament feina. Si el cònjuge o la persona amb la qual el ciutadà estranger manté una relació disposa dels requisits econòmics suficients per reagrupar el treballador, ha de portar l'acreditació de que la relació conjugal o de parella de fet i l'acreditació dels mitjans econòmics. Sempre que es tracti d'una autorització de residència i de treball inicial, la vigència de la renovació serà de 4 anys. La renovació habilita a treballar per compte d'altri i per compte propi. I amb la renovació no hi ha limitació geogràfica ni d'activitat. Compte, hem de dir que si vens d'una autorització de circumstàncies excepcionals, la renovació no serà de 4 anys, sinó que la renovació serà per 2 anys. I quan portis 5 anys de residència legal i continuada, accediràs a l'autorització de llarga durada. Per últim, tenir en compte que les renovacions es poden fer 60 dies previs a la data de caducitat o 90 dies posteriors a la data de caducitat del teu permís de residència. Pots trobar més informació al Reglament d'Estrangeria i al portal d'Immigració del Ministeri d'Inclusió. I si encara tens més dubtes o vols més informació, pots dirigir-te a la teva Càritas més propera.